El búnquer. ...1630... Le Sable de Long, França. Què li passa a aquesta gavina? Què passa a aquesta gavina? Que diu prou tota l'estona. Prou! Prou! Tu explica mai que vam salvar una gavina una vegada amb la meva xicota. Per què? Perquè estava allà a la platja, a l'escala, sí. A la platja de Riells. Uf, i hi havia ple de gavines mortes allà. Una gavina amb un tros de xarxa de pescador. Sí. Enganxada al peu. Oh, quina pena. I un peix enganxat a la xarxa. Era una cadena de coses. Era un conte. Sí. I estaven allà uns estrangers com molt nerviosos amb la gavina. I va anar la meva xicota i... Apartense, soy veterinària. Oh, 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 oh! I la vam demanar una tovallola amb una senyora estrangera. Sí. Que crec que no sabia per què la volíem fer servir. I ens la va deixar i li va tirar la tovallola sobre la meva xicota i li vam treure d'allò i la gavina va marxar. Sense ni gràcies! Ni gràcies va donar. Com un espanyol que li vaig ensenyar a obrir una barrera no fa gaire, i va marxar, com va tenir la barrera oberta, no va dir ni gràcies. Però... He comparat un espanyol amb una gavina, sí. Però bueno... Sí, bueno... Bueno, és el logo. És el logo dels espanyols. Vull dir que ja és això. O sigui, la gavina no... Va, per favor, que estàvem... On som? Ens despistem. On som? Hi havia gavines. Les Sables de Long. No sé on és. Les Sables de Long. No sé, França. Sable, és sorra, França. Vol dir això. Estem a un poble costaner, a la costa de la llum francesa. És que no saben ja què inventar-se els francesos, sí, per vendre la seva merda. De veritat. I te la venen, molt que bé. Bueno, hi vaig jo com mosques a la merda, sí, qualsevol cosa que em vengui un francès. Tot. Tant els ho diu, però pico allà a totes les trampes. El màrqueting, els mercats de Nadal. Oh! Ale, tots bueno, cap allà, vinga, sí, ale. Un cop i prou, eh? Que sí que m'enreden un cop i prou. Allò és horrorós, eh? No us hi fiqueu allà no, dins, allà, eh? Allà, a Port Barcarès, allò. No, bueno, bueno, perquè ho situeu una mica. Estem a la part de França que dona el mar Cantàbric. Sí. Sí? Estem sí, ubicats? Home, vale. Sí, això és el... És l'altre costat. Els, com es diu això, Pirineu Atlàntic. Ah. És curiós que es digui Pirineu Atlàntic si dona el Cantàbric, però vaja, està bé. Sí, sí, és així. Està, és així, vale. Encara queda molt de temps perquè es converteixi en el paratge turístic d'avui dia. L'any 1630, la gent que viu a Les Sables de Long sobreviuen com poden. La gran majoria es dediquen a la pesca. Són unes condicions molt dures. La família del nostre protagonista, per exemple, són pobres com les rates i viuen envoltats de misèria. Oh, i a sobre França. Uf, el nano es diu Jean David. Jean David no. Jean David no. No, sí que es diu David. Ah, val. És el cognom, no. Val. O sigui, Jean David no, però, sí. Però sí que es diu val. No. Jean David no. En Jean David no i la seva família estan passant un calvari per tenir un plat de taula per tothom. La situació és tan dramàtica que el pare de la família decideix vendre el pobre Jean David no. A un traficant de persones. No! No! Sí. Déu meu, com qui ven una cadira per Wallapop! Sí, noi. Se vende, niño! Jean David no! Pues sí. Pues sí. Jean David no, sí. Com si fos un moble, el nano serà enviat a l'altra banda de l'Atlàntic, a una plantació de cotó d'Amèrica Central. Les gavines són les mateixes. Sí. Se sentirà com a casa. En Jean David no serà un esclau com els que estem acostumats a conèixer. M'he deixat un no, ara. Ah, clar, ara m'he deixat el en no. En Jean David no. En Jean David no serà un esclau com els que estem acostumats a conèixer. Que té mala sort, ostres, aquest cognom, eh? És molt malparit. Digue-li Jean David i prou. Sí, no li dic més, el no de darrere li trec. O sigui que no és un esclau? No, bueno, sí, però no com els que estem acostumats a conèixer. Val. Els seus pares l'han venut, però han tingut una molèstia de firmar un contracte amb unes clàusules. Clàusules. Com... Esclàusules. Unes esclàusules. Resulta que al segle XVII no és una pràctica tan estranya, això dels esclaus amb contracte. S'han venut el nano per una quantitat de diners i des de llavors el nano treballarà gratis a la plantació de cotó, però al cap d'uns anys, segons preveu el contracte, el noi té la possibilitat de quedar lliure. Per tant, és un esclau temporal. Esclau temporal, m'agrada molt el concepte. Sí, està bé. No, és el que fan els de Globo, vull dir que... Sí, més o menys. A vegades, si l'esclau és bo, l'amo li pot oferir feina. Cobrant, després...
Què dius ara? Sí, sí. O sigui, mira, se t'ha acabat el contracte, esclau. Ara ja cobraràs. Ja cobraràs. Ara. Lo enredrit, no, no, lo de partir d'ara. Ah, lo sí? De partir d'ara. No, amb caràcter retroactiu. No, no, no. No, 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 on te vas? Aquesta serà la vida del nostre amic. En Jean David haurà de collir cotó fins que el deute quedi saldat. Ho farà a l'actual Haití, una illa que ara per ara està controlada pels espanyols. O sigui, esclau dels espanyols. Sí, noi. Sí, sí. En Jean David s'ho pren amb resignació. Sap que si fa una bona feina obtindrà la seva llibertat. El nostre amic treballa de sol a sol i es converteix en un jove ferm. Ja t'hi tornes, eh? Sí, home. Fent d'esclau, collint cotó. Fent d'esclau, et dic jo que no. Passen no, les tonteries no, no, ràpid. No, no, no. M'ha vingut gordo el nen. No fent d'esclau, no. Al final, els anys a la plantació de cotó tampoc han sigut tan durs com semblava. I quan menys s'ho espera, en Jean David torna a ser lliure. Encara s'haurà passat bé i tot. Mira. És el que et deu dir el negrer. Hauries de, no, hauries no. de pagar per sí, treballar aquí. Sí, què fas? T'ha agradat o no? Què fas que rius tant collint cotó? Com que en Jean David té sang marinera, decideix començar una nova vida a alta mar. A casa no vol tornar-hi perquè al capdavall el seu pare li va fer la mala passada de vendre'l com a esclau. Ostres, com això no, això com no s'ha de portar com bé. Com a mala passada? És una sí, bona sí, mala passada. Sí, sí, no. Sí, sí. En Jean David té clar cap on s'ha de dirigir. Cap a l'illa Tortuga. Home, fot-li musiqueta de pirates. Ei! Illa Tortuga. Ja no hi ha gavines aquí, eh? No, se les han menjat les tortugues. Sí. Com sabeu, l'illa Tortuga és una illa del Carib, famosa per ser refugi de pirates. Sí. Però en Jean David no vol ser pirata. Es posa en contacte amb el governador de l'illa i li diu que vol ser corsari. Pirata, corsari, sou el mateix. No, del perquè tot. Hi ha una pizzeria que es diu Il Corsaro, que hi ha uns barrets pirates. No. Ja us hem explicat altres vegades que els corsaris estan manats pel govern. Ah. Són com uns pirates amb subvenció pública. Ah, és veritat, és sí. veritat. És diferent. És veritat. El governador de l'illa confia en les habilitats d'en Jean David i li cedeix una petita nau amb 20 tripulants. Per exemple, jo podria anar a en Pere Aragonès i sí. dir-li vull ser corsari, corsari, a sou de la Generalitat. I tant. És dir, a mi vostè em dona un barco sí. i vaig enfonsar barcos espanyols. Tu creus que en Pere Aragonès me subvencionaria això? No. Però en Pedro Sánchez sí, al revés. En Pedro Sánchez sí. I què li he de dir? Que vull atacar els francesos? No, els catalans. Els catalans! No podria pas fer-ho, això. No podria pas fer-ho. Per no, diners, això... a vegades... Sí, no, no. Fan això, coses, aviam, això està claríssim. No passa res. Però, hòstia, anar a putejar els catalans expressament... Bueno, bona, aviam. No sé què dir-te. M'agrada la feina de corsari. Com que ara l'illa està sota control francès, les ordres són clares. Combatre els vaixells espanyols que volten pels mars del Carib. Bona feina. Ja bona feina. Com bé sabeu, estem en un segle en què els conflictes entre França i Espanya són el pa de cada dia. Tots dos regnes recluten corsaris per fer la feina bruta i no haver d'utilitzar la Marina Reial. En Jean David aconsegueix ràpidament fer-se un nom dins aquest ecosistema de pirates i començar a ser respectat. També aconsegueix un sobrenom. És indispensable per qualsevol corsari o filibuster tenir un bon sobrenom. Fins que no tens un sobrenom pirata, no ets ningú. No. Tu no pots dir el pirata Josep Maria. No. No. Zero respecte. El Bigotis. Sí. El Bigotis, sí. Sí. Bigotis, bon pirata aquest. Hòstia, el Bigotis. El Barba Negra, el millor nom de pirata de la història. Barba Negra. Hi havia Barba Roja, també. I Barba Roja, també. Sí, sí, bé. Sí. Ja us avisem que el sobrenom és justet, eh? Simplement li han canviat el nom i ara els seus companys li diuen... François Lolonet, en record al seu lloc de naixement. Ostres, és prou trist, no? Sí. Com a nom de pirata. Sí, vindrà en François Lolonet i ens matarà. Home, és com dir, vindrà en Peyu de Muntanyola. No, que aquest mola bastant, eh? Sí que mola, Peyu de Muntanyola. Peyu de Muntanyola sí. és de cavaller, sí, eh? Sí, sí, sí. Clar, clar. Però... Amb tots vostès, Peyu de Muntanyola. Oh! O de noble. Sí. Ah, m'agradaria que et fessis molt ric sí. i compressis un títol. Va. Baró de Muntanyola. Baró de Muntanyola. Que no deu existir. Ja a Muntanyola només hi vius tu. Sí. Per tant, pots reclamar-lo. Ja ho parlarem, ja ho parlarem, això. La qüestió és tenir un sobrenom. Això vol dir que comença a ser conegut. Fins ara el nostre amic només havia viscut disgustos i desgràcies, però ara que s'ha fet corsari, la sort li somriu. Ara que és un assassí, ara li ha sortit la mirada pura i brillant. Què dius? És estrany, això. Noi, mira, en François s'ha convertit en un corsari molt valuós pel governador de l'illa. Tot li va de cara, fins que un dia... En François Ai. I la seva tripulació Què? Enganxen un temporal de 1000 dimonis. Para, para, para! Ara, para, para! Aparca, aparca! Aparca, aparca! Tira el mort! No, home, per molt pirata que siguis, això t'ha d'espantar. Home, i tant, i tant, i tant. Els seus mariners fan tot el que poden per salvar el vaixell, però les onades són massa fortes. El vaixell es parteix per la meitat i s'acaba enfonsant.
Tots els tripulants salten a l'aigua abans no sigui massa tard. La sort ha volgut que la tempesta els hagi enganxat a prop de la costa. Per què? Tots els tripulants... M'agrada molt aquesta frase, perquè sí. A més es diu salteu a l'aigua abans no sigui massa tard. Abans massa tard, no sigui massa tard de què? Perquè si s'enfons igual el barco. Com més rato estiguis a sobre. Sí. No, perquè llavors fa allò que xucla. Ah, que xucla. Tant. És veritat, xucla una mica cap a dins, sí. Eh? Fa... Sí, home, bastant, eh? No una mica, no. Xucla bastant. Xucla si el barco és gros, xucla bastant, sí, xucla sí. Fort, eh? El Titanic em va xuclar algun a fondo, eh? Ah, sí? Sí, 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 sí. El problema és que estan davant d'un territori controlat per espanyols. Ai. Els mariners saben que quan trepitgin la sorra, els espanyols els capturaran i els hi tallaran el cap. Ostres, tu què preferiries, Peyu, així, sí. A títol personal? Què? Però jo no ho tinc clar, eh? Ofegar-me? Ofegar-te? O, anar... o que un espanyol et talli el cap? Perquè, a veure, amb el mar no pots parlar-hi, això ja ho saps. Amb no. L'espanyol, podeu, si parles bueno, espanyol... Sí, no ho sé. No sé què, ara mateix és que ofegar-te és molt mal parit, eh? Molt, molt mal parit. Però clar, que et talli el cap un espanyol... També és molt mal parit. També és de mal fer, hòstia. Sí. No sé, és complicada, no sé, no, no és una resposta fàcil. No, deixa-m'ho pensar, ja t'ho diré, ja t'ho diré. La majoria dels mariners trien l'opció de nedar fins a la costa. Això sí, tal com s'esperava, un cop allà els espanyols els capturen i els passen a fil d'espasa. En François és dels pocs afortunats que ha aconseguit salvar-se de la ser dels espanyols. Quan ha arribat a la costa, s'ha tirat sorra per damunt i s'ha fet el mort com si fos un cadàver portat per les onades. Espera. És bon truco. No, és que m'ha vingut de nou, això. S'ha fet el mort tirant-se una mica de sorra per sobre i li ha sortit, perdona, i li ha sortit bé. Sí. Posa una estrelleta de mar al front. Sí! Está muerto, este está muerto. Els espanyols han vist un cadàver i han decidit no examinar-lo. L'espanyol també, si teníem feina aquell dia... Si hi ha sorra per sorra, si estàs mig arrebossat ja no te mira. No hi ha un forense entre els pirates espanyols. Un cop han marxat els enemics, en François arreplega les quatre fustes que han quedat flotant i construeix una canoa improvisada per marxar d'allà. Ha estat prou de sort. La canoa li permet arribar fins a l'illa Tortuga i reunir una nova tripulació. Aquest cop l'assumpte és personal. Els espanyols han matat els seus homes com si fossin gossos. Ara, en François vol venjar-se. Ara què? Ara sí. Què? No, ara... No, que, ei, que la venjança està molt bé, endavant, eh? Però et vas tirar sorra per sobre com un covard mentre passaven per les pas els teus homes, eh? No hi havia res a fer, Jair. Capitán, capitán! Estoy muerto. Jo hagués fet el mateix, eh? Sí, jo també. Jo sóc una rata en aquestes situacions. Sí, home, no, i tant, però que no t'has fotut a fer de pirata? No. En François és un d'aquells pirates que comencen a cultivar una fama d'antiespanyol. En una ocasió enganxa uns presoners i decideix matar-los a tots, un rere l'altre. Només deixa un espanyol viu. Li entrega un missatge pel governador de Cuba. En el missatge diu: prepareu-vos. A partir d'ara no tindré pietat per cap rata espanyola. Firmat, François Lulonet. I signa, eh? No té cap por, aquest tio. No, és un pseudònimo. No. François Lulonet, nom i cognom. No. Bueno, no és el cognom, és el nom de pirata. Però ja saben qui és. Sí. És llavors quan en François també aconsegueix un altre sobrenom una mica més impactant. Li diuen el càstig dels espanyols. Ojo! Ha canviat la cosa, eh? Sí, home. Peyu de Muntanyola ja m'agradava, però... Sí, però el càstig dels espanyols... L'has d'haver liat forta, perquè et diguin així, eh? En pocs anys, en François és una de les cares més conegudes del Carib i el 1667 ja té una flota de 8 vaixells. També té uns 600 homes sota les seves ordres. Home, bons números, sí, eh? Sí, va fortíssim, eh? Ara ha posat rumb cap a Maracaibo, a l'actual Venezuela. Desembarca, conquereix la ciutat i en roba tots els tresors. En François no té problema per torturar els civils i que confessin on amaguen els objectes de valor. Ai. Tots els pobles de mar de les Antilles estan sota la seva amenaça. En François ja fa mesos que s'està descontrolant. Cada dia que passa, la seva conducta és més sàdica i exagerada. Home, doncs el llistó està força alt, sí, eh? Perquè sí. L'últim pirata els hi treia els intestins i els feia ballar perseguint-los amb un pal en foc. És veritat. Sí que és veritat. Vinga, doncs... baila, baila! Baila! No puedo, señor! Doncs espera't, eh? Espera't a sentir el que els hi fa en François. I què passa? Cuidado. Hi haurà cosa d'aquesta de la gent que es mareja? L'oient aquell que es mareja quan sent parlar de sang, que baixi el cotxe. Frena, Josep, frena. Quan en François tenia presoners, fins ara els acostumava a decapitar.
aquesta era la seva signatura. Sí. Però últimament ha trobat maneres més creatives de matar espanyols. Aviam. Ara els clava el punyal al mig del pit. Un cop ben obert, fot la mà a dins i els hi arrenca el cor mentre encara batega. Home, home, com a Indiana Jones. Eh? A veure, no hi estic a favor. Però, no, no, però no, ho condemnem. Plàsticament parlant, sí. A nivell estètic ara estem parlant, és una escena curiosa, és maca, te llama l'atenció. Tu com a espanyol veus allò i dius, ojo, cuidado, deixo la pirateria. Sí, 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 sí. No, i que agrada a la gent. Agrada veure-ho, sí. És un show, com a show t'agrada. Si els agraden els toros, això els hi ha d'agradar. Sí, no? Això és molt més gros. Clar. A continuació, un cop té el cor a les mans, sí, encara bategant, li fot mossegada, mentre encara és calent i encara treu sang. És gros, és gros. És gros, és gros. Ho ha rematat bé, l'espectacle. No, està ben acabat. Com a espectacle, ben acabat. El cert és que després de mossegar-lo, l'acaba escopint. Ah. Mai se n'empassa cap tros. Per tant, en François no és cap caníbal. No, no s'alimenta del cor de les seves víctimes. No, fora de la llista de l'Excel de caníbals, no t'hi entra. Com a caníbal no t'hi entra. No t'hi entra. Val. Encara que no sigui un caníbal, la seva fama de salvatge fa tremolar els enemics. En canvi, entre les seves files, en François és considerat un bon company. És un home que reparteix els botins de manera equitativa amb la tripulació. Té molt clar que sense el suport incondicional dels seus homes no podria fer totes les bestieses que fa. I el governador de Tortuga? Encara li don suport? Encara cobra el govern? Home, el governador de l'illa de Tortuga està encantat amb la seva part del botí. Per la seva banda no hi ha cap queixa. Tot en ordre. Perfecte. Poden quedar, esmorzar, què els números? Avui hem matat 16 espanyols. Vale, doncs mira, jo m'emporto 4. Vale. En François ha arribat a la trentena i està més content que mai amb el seu estil de vida. Tot va bé, ningú li planta cara. Cada dia pot matar i saquejar espanyols i la seva fortuna cada vegada és més gran. Es gasta molts diners en beure i prostitutes, caram, però sempre li queda un raconet per estalviar. Bueno, és que si gastes amb seny... Sí, que és el que s'ha dit fins ara. De moment, el que el seny està imperant en la història. Jo, si li queda un raconet, el que faci amb l'altre no m'hi fico. Si sap, no, sap... Perquè si no sí que t'hi has de ficar. Sí. Si no has d'entrar allà... Home, a veure, Josep, François, si no podem en estalviar, què, en què ens els estem gastant? Què estem gastant? Un dia... Sí. Ui, ai, ai! Però mira... Una altra tempesta. Sí. És que no mirem els mapes. Que no mireu el Tomàs Molina abans de sortir. Segur que abans hi havia mètodes d'aquest... Cony, si jo conec algun pagès... Sí. Que m'ha sortit un arna per aquí, per la canonada de la casa, això és que demà plou, a les 12. Sí. Aquest tio és un rellotge, aquesta gent són unes màquines. Sí, sí, aquella sí, època t'ho havien de dir, i tant. Si venia una tempesta. Ui, tant. Una tempesta tropical deixa els vaixells del nostre protagonista fets una coca. Decideixen tirar els objectes pesants per la borda, però els vaixells s'acaben enfonsant sense remei. Els vaixells, en plural. Els vaixells en plural, sí, sí. Tota la seva flota acaba al fons del mar, davant de la costa de Nicaragua. La gent que ha aconseguit arribar a la platja s'afanya a crear una línia defensiva. Saben que Nicaragua és territori espanyol. Ja són a tot arreu, aquests també. Hosti, quina mandra. Es faran forts a la costa i pararan el cop inicial. El problema és que una estona abans han tirat tots els canons i totes les armes per la borda. No tenen gran cosa per defensar-se. Home, aquí no han sigut gaire llestos. Aquí hem badat. Els esquitxen amb aigua. Sí. Amb aigua de mar. Fuera, fuera. Toma un cangrejo. Home. Els espanyols tarden pocs dies a detectar-los i rodejar-los. En François i 150 homes estan envoltats d'enemics. Intenten construir un vaixell amb les quatre fustes que han recuperat, però és un desastre. Més que un vaixell, sembla una muntanya de deixalles flotant. No es pot fer un vaixell en dos dies. Desgraciat que és això, Mad Max. No, tampoc és fàcil construir un vaixell mentre t'estan atacant tot el sant dia. Els homes d'en François cauen com mosques. La falta de menjar i d'aigua, aigua potable, també els està afectant. Com que pel mar no poden fugir, decideixen endinsar-se als boscos. Ai. La tripulació aconsegueix sobreviure durant 6 mesos en aquestes condicions tan dures. Fins que un dia són capturats per una tribu d'indígenes. Els Kuna. Els Kuna? Ui, els Kuna. No, els Kuna bé, no? Sí? Què passa? Quan? Els Kuna sí que són una tribu caníbal. Hòstia. Hòstia, tu. Oh, quin giro, eh? Sí, noi. Aquest cop ho tenen molt fotut. D'allà només aconsegueix escapar-se un mariner. És gràcies al seu testimoni que sabem tota aquesta informació. En François i la resta d'homes
són fets bocins i tirats a dins l'olla. Una mica de justícia poètica, bueno, també, no? Bueno, bueno. François Lolonais va ser un dels pirates més sanguinaris que va rondar els mars del Carib. Un de tants dels que us hem portat. El càstig dels espanyols, li deien, eh? Sí, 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 sí. Esclau amb contracte i un home amb mala sort, amb les tempestes, això sí. Que se'l van acabar menjant. François Lolonais va acabar a l'olla, eh? Va acabar a l'olla, eh? Escolta, com a Hansel i Gretel, eh? Sí, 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 sí. Guaita'l! Què me'n dius? Quina cara de Francesc Malxinat sí? que té! Sí! Oh! Sí, sí, sí. La mare que el va parir, eh? A veure, a veure què valora el públic de la seva vida, exactament. Què valora? Jo només pregunto, sóc el missatger, eh? François Lolonais és digne d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 1, 2... A veure, aixequeu targetes, 1, 2, 3... Guanyaria el sí, només hi ha 4 vermells. Ja, només hi ha 4 espanyols avui al búnquer. Doncs res, fort aplaudiment per François Lolonais, que entra al búnquer! Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Rossell, bona nit. Bona nit. Les històries de pirates sempre agraden, eh? Bueno, normal. A mi normal. També, no volies, normal. No t'has disfressat mai de pirata? No. A la disfressa de pirata? Què? Tothom s'ha disfressat de pirata alguna sí, manera. Sí, és veritat. Sí. Només cal pintar un ull. Sí, sí. Bueno, sí. Si no, pots comprar-te també... Te pots comprar el pagat, però si no, sí que és veritat que pintaves i feies sí, les ratlles. Ja està. Sí. I després una ratlla, unes sí, ratlles més, sempre, de, com de sempre. Grapes, sí, i ja està. Sí que trio i una mica de barbeta aquí sota. Eh? Va, ja us diré una cosa. Digues. Venint cap aquí, sí, m'he trobat... Venint cap aquí? No, venint d'allà darrere, on d'allà estava darrere, segur. Eh? Venint cap aquí. De travessant de el búnquer. De 6 metres, eh? Sí, sí, de 6 metres. Sí. He sentit en Gerard, d'acord, de 13 anys, estudiant de Barcelona, dient... Però per què? Ell tenia el vermell. Sí. I li ha dit a la seva família, però per què heu votat que sí? Veus, i s'ha sentit la mare dient, perquè matava espanyols. Oh! Oh! No, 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 no. La germana, no, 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 la germana. Què, ha sigut la germana. Què aplaudiu, què aplaudiu, què aplaudiu? Els responsables del programa... Ha sigut la germana. No aplaudiu. No, no, no. No, no, no. Bueno, no. No som responsables de la gent. No, no, només han dit això. Oh, perquè després la germana ho ha comentat. Després diferents grups parlamentaris faran preguntes al Parlament d'aquest programa. Aquí no s'ha aplaudit, per descomptat, no s'ha aplaudit la mort dels espanyols. No, no, només s'ha dit. Estic comentant una cosa. En tot cas... Estem parlant de morts espanyols del segle XVII. Home, sí. Del segle XVII. Que estaven... Ha prescrit. Era, home, sí, forma part estaven... de la història d'Espanya. Els sí. agradarà més o els agradarà menys. Però això, van colonitzar uns puestos. Ni aplaudim ni condemnem. Sempre a qui distància. Expliquem. Sí. Expliquem. Sí, expliquem. Sí, ja està. Us he explicat i ja està. I el que facin la família de l'última fila és cosa sí, seva. Sí, en Gerard ja se li explicarà el marc històric del segle sí. XVII i llavors ja ho entendrà. Ja o no es mantindrà. Sí, que sí, és ja molt, està. No, molt no, això digne. Cadascú? Endavant, Gerard. Vinga, va, a veure. Endavant, Neus. Si vols passar, sisplau, Gerard. A veure, tinc detalls. Va, a veure. Com heu dit, després de l'estada a Maracaibo, sí. el nostre protagonista se m'anà cap a Gibraltar. A Gibraltar? Sí, allà hi va trobar 400 homes, parlo sí. fatal avui, 400 preparats per la lluita. Lolonais va organitzar un consell de guerra i va decidir atacar amb 380 homes dels seus en aquests 400. Va, 380 contra 400, són 20. Sí, sí, és no ve igual. No ve així doncs van estar sortint tots armats amb una espasa cadascú, una o dues pistoles i 30 càrregues de pólvora. Cada un, eh? Sí. Déu-n'hi-do, eh? O molta això, cosa, Mentre s'acostaven els seus rivals, en François els deia el primer que mostri el més mínim temor, jo el dispararé. En els seus. Home, és una estratègia perquè de motivació bastant bona. Sí. Home, sí, sí, sí. Sí, home. Després els animava dient-los, veniu, germans, seguiu-me, tingueu valor. Això era el següent que deia. Sí, però crec que el més important ja ho havia dit. Sí, exacte.
Sí, l'altre ja, encara que sí, no t'ho diguin. Això un cop havia comptat que els dispararia, doncs deia això, germans, sí, germans, sí, tu padre. Sí, germans, exacte. Però clar, no. Apreteu, apreteu. Però es veu que tot i els ànims i les amenaces, allò va ser bastant complicat, tot pintava que hi hauria un bon xafastre. Sí. Així que van decidir dur a terme una tàctica. Aviam. I no és que s'amaguessin a terra tots fent el mort, perquè jo crec que aquí poder sí que es veuria una mica. Sí, sí, home, sí. Tots estan enterrats amb l'estrella al front. No cola. Aquesta vegada estaven tots en moviment, era molt complicat, perquè si estaven per allà no pots tirar-te sorra per sobre si esteu lluitant, d'acord? Uh-huh. Per tant, la pregunta, Uita, anirà per la gent de Prats de Lluçanès. Aviam. La pregunta és, quina tàctica va utilitzar el nostre protagonista per guanyar la lluita? Perquè la va guanyar, eh? Són tàctiques per matar espanyols. Exacte. Opció A, lluitar contra llum per dificultar la visió de l'enemic. És bona. Sabeu el que passa al tennis? En futbol es fa servir, clar, també. Sí, també. Quan has de triar camp. Canviem, perquè, sí. T'imagina, canviem ara. Canviem. Canviem els dolents aquí i els bons allà. Sí. Sí, el tennis puteja molt el sol. Sí, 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 sí. Opció B, despullar-se per despistar l'enemic. Aquesta és maca. També. A mi també m'agrada. I opció C, fer veure que fugien i de cop girar-se i atacar. És bona, també. Sí? No ho sé. La ves. La B. La B, o la C. Jo sóc un dolent, però la B o la C? Estan entre la B i la C. Però no deia que si descartaven els mateixos. Et ve algun pilot i és per pensar-s'ho, eh? És que jo faria la B. Et quedes aturat. Sí, sí. Home, si és un despullat, sí. Quedes parat. Si se't despulla davant l'exèrcit... Sí, la veritat és que... A mi m'agafen a peu canviat. Hauríem d'anar decidint, companys. La B. Diuen la B. Despullar-se, els ha agradat. Es van despullar davant de l'enemic. Anem a veure si és la B. Oh, no. Quina era, Neus? Doncs es veu que van fer veure que fugien i de cop es van girar i atacar. Ah, mira. No sé, a mi em fa bastanta gràcia visualitzar algú amb les mans aixecades. Ai, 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 que et persegueixen. I de cop... Doncs no fugien. Exacte. Està es bé. Veu que la tàctica aquesta és molt antiga. La idea és fingir que fugen amb tots els homes per aconseguir atraure l'enemic. Es veu que si fuges, l'altre té moltes ganes de perseguir-te. Exacte. I de sobte, sense prèvi avís, es giraven i els aniquilaven a tots. Està bé. Va ser d'aquesta manera que van capturar la bateria d'artilleria i la ciutat. Molt bé. Alerta, amb aquest canvi. Gibraltar espanyol. Sí, sí. Això ho podrien fer els nens quan juguen a atrapar. Sí. De cop, el que és atrapat, doncs ara em giro i t'atrapo jo a tu. Ara t'atrapo jo a tu, sí. A veure què passa. Sí, sí, sí. El tornes loco, nen. Jo havia fet moltes vegades simular que no em trobava massa bé, jugant a l'atrapada. Això sí val. Sí, sí. Bé, jo, per favor, dies que ets de sucre, ja està. Vas corrent i tal. Ai, espera, que em mereixo un moment. I llavors et venia, què passa? T'ha tocat! Oh, és un desgraciat! Quina rata! Oh, noi. Sí, clar, si ets baixet i gordet, has de tenir estratègies. Has de buscar la vida. Sí, sí, l'enginy, eh? L'enginy. Vinga, seguim. A veure, és veritat que només li anaven malament les coses quan hi havia tempesta en aquest home. Però tenim algunes informacions sobre llocs on va començar a flaquejar, eh? El problema es veu que era la calma amb què anaven pel món, tots els homes de François. Què passa, la patxorra? Com que només d'apropar-se als llocs la gent ja es temia per la seva vida i es donaven tot el que tenien. Que bé, l'Olaner, que bé... És igual, ja li dono tot. No cal pas que fem res més. No vols enfrontar-t'hi. Doncs clar, no havien de fer gaire cosa, no? Els hi va passar algunes vegades, però la primera va ser gràcies a Dios. A on? A Gonta? Què? Gràcies a Dios, què? Gràcies a Dios, què? No, el lloc, gràcies a Dios. Es diu així el lloc. Hi ha un puesto que es diu gràcies a Dios? És un cap situat a la costa. Bienvenidos a gràcies a Dios. Sí. Que bé. Sí. Està cap allà a l'est d'Amèrica Central. Molt bé. I és que es veu que si les persones que eren capturades no confessaven el que se'ls demanava, després de torturar-los, rematava la feina tallant-los la llengua. Oh, quin mal. Això també fa molta ràbia. Després de fer tot allò al cor, no sé si cal tot. Bé. Evidentment, no sabia tothom i gràcies a això ni s'havien d'esforçar gaire ni tenien problemes per aconseguir diners. Clar. Per la zona de Gibraltar es van embutxacar 10.000 rals. Això és... No, diner en el tiempo no ho contemplen. No, és molt antic, rals, és molt antic. Per Maracaibo, 20.000. I allà van poder agafar també 500 vaques i alguna altra cosa, també. 500 vaques, això ja... Sí, això... vaques, també. No cal fer ganado en el tiempo, no. Eh? No. És el mateix, eh? I mireu, la gent de Calafell... Sí. Us preguntaré, aviam. Home, els de Calafell, algú han de saber de pirates. Que home, sí, és el gent de Calafell. Calafell saben de pirates, sí, home. Què més es van emportar de Maracaibo? Aviam. Opció A, 500 quilos de diversos aliments. Vale. Opció B, les campanes de l'església. Ostres. I opció C, 200 esclaus i 3 traductors. Mira. Que concret, no? Sí, bueno, mira. Si hi ha, informació. Què? A veure. La ciutat de Calafell, què pensa? Sí. La gent de Calafell, és que de veritat. Descartem-la.
Descartem l'A. Com se'ls diu? Els aliments no. Quilos d'aliments no. 500 quilos de porc. Sí? Fa gràcia, eh? Quin li fa gràcia? Traductors. Li agrada als traductors. Li agrada als traductors. Ja ha fet gràcia això, tu. La C, eh? Parla al portaveu. Doncs, què, sí? La C? Sí, sí, sí. Doncs vinga, va, anem a veure si és la C. Oh! Estan de pega, Calafell. Sí. Sí. A veure, es van aportar les campanes de l'església, eh? Home, no, sé. No fotis. Però perquè les tres pesaven, però... Perquè les vos. No ho sé. Hòstia. Però allò, ostres, allò pesa grossa, eh? Allò les campanes. És que em penso que és el que pesa més del món. Pesa molt. Unes campanes. La campana d'església pesa molt, sí. Sí. Pel que fa als rals guanyats, he de saber que cada home en cobrava 100. Alerta, que això no, no era allò, ho robem tot i ja està. Veure, cada home cobrava 100 rals, 100 rals, sí. Tot i que els ferits sempre tenien prioritat i rebien més diners segons la ferida que tenien. Home. Oh, es veu que tinc l'esquena... que no es veu? No es veu, que però tens ai, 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 que tinc les lumbars... No, 100, només 100. Ostres, havies d'anar amb un tall gros, eh? Sí, sí, els que cobraven més eren el capità i els professionals com cirurgians o fusters. Molt bé. Eh? Aquesta gent cobraven més. Aviam si, prenem exemple. Exacte. Són els que haurien de cobrar més de la societat, sí, ara mateix. Home, cirurgians i fusters. Sí. Jo si entro a una sala d'operacions, vostè està content amb el sou que cobra, cirurgià? Sí. Perquè si em diu que no, ja malament. Malament, perquè ho farà de qualsevol manera. Sí, sí. Vinga, va, parlant de fusters. No sé si coneixeu el cas d'un fuster cordobès. No. Anava a dir perquè no, perquè no tinc música. Perquè no conec cap fuster cordobès. D'acord, d'acord. Es veu que un dia va sentir fresa a la teulada i va pensar-se que l'estaven robant. Però això és una llegenda o... No, és una cosa de veritat. Ha passat ara, això, sí. Bueno, fa temps, fa pocs anys, sí? En comptes de trucar a la policia, va decidir pujar a la teulada ell mateix i va caure, d'acord? Sí. Oh, sento fresa, vaig cap a dalt i ja està. Va estar en coma durant un temps. El fuster? Sí, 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 el fuster. I li van haver d'amputar una cama. Hòstia, alerta, eh? Bona patacada. Sí, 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 sí. Aquest noi va ser notícia i es va fer viral per una qüestió que ara, mira, me dirà aquesta gent de Barcelona. Un fuster sense una cama? Un fuster sense una cama, que és una cosa com, que va sorprendre. Vas fer-ho molt malament, eh, Josep? Sí. Sí. Home, un dit val, vale, però una cama... Tio. A veure, per què el fuster cordobès amputat d'una cama es va fer viral i va sortir a les notícies? Aquesta és la pregunta que us faig. Aviam. Opció A, perquè va fabricar-se ell mateix una cama ortopèdica articulable. Això seria preciós. De fusta, clar. Opció B, li van amputar la cama incorrecta. Hòstia, això és gros, eh? Això passa, per això t'ho escriu en un marcador, sí, eh? Esta no. La dreta o l'esquerra? Però... Clar, però quan estàs girat al revés, clar, alerta, eh? Perquè... La dreta mirant el cirurgià o... no ho sé, no ho sé. Ah, no, tens el nen de Boca Terrosa i l'has cagat ja, eh? De bé. Home. I opció C, va perdre la cama ortopèdica anant de festa. És gros, això. És que li han tallat la cama incorrecta, és molt típic de... Noticias Telecinco. ¡Un hombre! Pues venga, va. Bueno, no sé. La C no, creo. No, la C no. Doncs la B, va, la B. La B? La B és la C no, la B. Vale, la doncs vinga, anem a veure si és la B. Oh! No! Ja ho sabeu! Ja ho sabeu, que quan dieu la C segur que no... És que és la C. És que és la C. Oh. Va perdre la cama ortopèdica anant de festa. Exacte, sembla que el nano va veure més del compte, es va voler posar còmode i es va treure la cama i la va deixar recolzada d'algun lloc. Tal no bé. Se sap com, però la va trobar a faltar ja quan era a casa. És que... Ai, vaig una mica com coix. Ai, la pierna, ai. Què passa, lo que me l'ha dejado loco, loco. La va estar buscant durant dos dies sí. I finalment doncs, la va trobar perquè una dona... Va trobar una cama pel carrer i va dir, saps què, la portarem a l'hospital. Que podia algú necessitar. Deixes una cama, és molt llaminer, deixar una cama ortopèdica a una discoteca a Còrdoba. Molt estrany. Però a més per estar còmode, ai, deixa'm, oh, em trec la cama. Vosaltres si trobéssiu una cama ortopèdica la portaríeu a l'hospital? No, que la vinguin a buscar millor. No, perquè portar-la a l'hospital és com que la dona s'ha confós i es pensa que és de veritat, no? Clar, que li han tallat això a algú. Sí, no ho sé. Home, has de portar... Jo a l'Ajuntament, no? Els Mossos, com a objecte robat. Home, no hi cap la el problema de portar coses als Mossos, sí. Jo us diré quin és, que comencen a fer masses preguntes. Sí. És veritat. I tu no tens temps. Sí, no. És veritat, és veritat. No, vinc a deixar això. Perdoni, vingui. Em digui'm el nom. No, és que no vull dir-li... I d'on l'ha tret aquesta cama? Clar, que... No, no sé, no sé. I per què hi ha marihuana dintre? Escolti. Aquí el genoll, què li passa? Sí, què passa? Jo què sé. Sempre hi ha marihuana a tot arreu. Per què em pregunta? Per què pregunta? Aviam, no l'ha encertat ningú? Ningú. No. Déu-n'hi-do. Doncs 8, eh? Bueno, per incompetència general, avui tot el públic del búnquer podrà aconseguir el magnífic lot de Conselles Ferrer! Aquest meravellós pack per fer una bona calçotada que se l'emportarà... Qui encerti la cançó de la Neus, va!
Pirates del Caribe! Hòstia, ho ha dit tothom alhora. He sentit Pirates del Maribe. Caribe, Caribe, Caribe. Però si algú sap de qui és aquesta cançó, perquè qui m'ho digui, li dediquem els tovallons dels... Els pitets. Els pitets de la calçotada assignats. Ah, molt difícil, això. No, qui és, qui és? Yes. No sabem, ja, no sabem qui és. Sí, Perales. És el de... Luis Perales, tant de bo l'hagués fet ell. És que no sé com repartir-ho, perquè... Jo he sentit que aquell, la segona fila, els dos de la segona fila, no sé si són... Clar, perquè són de Calafell. L'Albert i l'Aina. L'Albert i l'Aina. Sí, aquí davant també he sigut més ràpid. He vist un punt més tard, no? No passa res. No es barallaran. No es barallarem. Si no, ja ho fareu, ja que sé. Doncs va, per l'Albert i l'Aina, per ells, el lot de conserves Ferrer, fort aplaudiment per ells i per la Neus. Fer una pregunta. Envia una nota de veu al 634 68 77 70. Hola, Montcalles! Hey. Doncs estem aquí vivint a Copenhague des de fa uns anys i vam descobrir l'altre dia que a la Constitució danesa hi ha una llei que permet, en el cas que es geli el mar entre Suècia i Dinamarca, que els danesis peguin amb pals als suecs que travessin cap a Dinamarca. Què n'opineu? Sabeu d'alguna llei així... una mica macarra per aquí a Catalunya o Espanya o als voltants. Salut i gràcies pel programa. Ah! Fort, no? Jo això ho havia llegit perquè es veu que diuen el gel està, ara sí pot caminar. Però amb pals i amb martells? Clar, són aquelles lleis antigues que no s'han tocat. No s'han tocat allà. La Constitució no se toca. I clar, per exemple, recordo una llei d'una universitat, no era aquí, era Oxford o Cambridge o alguna cosa, que es veu que tampoc estava actualitzada i els alumnes tenien dret a anar amb espasa. Està bé. Que divertit! Molt bé, llavors un dia algú es va llegir la normativa d'Oxford i va dir, ah, sí? I va presentar-se allà amb l'espasa. Molt bé, m'agrada! I el profe, on te vas? Miri. Què diu aquí? Home, com m'agrada això. Aquí diu que es pot anar amb espasa. Home... I aquell lloc que no et deixa morir-te. Està prohibit morir així. Sí, senyora, és veritat. On era això? No sé, un lloc. No sé. No hi ha pas aquí. A Catalunya no tenim lleis tan divertides. No som gaire divertits. No. A Andorra ja em vam dir l'altre dia que era obligat que si tu ets cap de casal, si tu tens casa, has d'estar obligat a estar armat. Una arma. Perquè no tens exèrcit a Andorra. Llavors estan preparats per si venen espanyols a envair-los. Sí. Aquí sí... Si votes en un referèndum, és legal que et peguin. Exacte, és legal que et peguin, està registrat. Està registrat així. Sí. En fi, Neus, no sé si algú vol fer alguna... Que trempades aquestes noies, S'ho estan passant molt bé allà dalt, Copenhague, quina festa allà, Copenhague. Que bé a Copenhague. Suècia, sí, bueno, que bé. Molta foscor, És Dinamarca, però bueno. Han dit Dinamarca? Bueno, Copenhague. Ah, Copenhague, perdó. Elles eren de Copenhague, però la llei era de... Suècia. Bueno, Suècia anaven cap a Copenhague. No, des d'on? La llei diu... La llei danesa diu que si venen els suecs a envair-te... Exacte, que creuen allà, que és un cop de... Sí, és un passeig. És un passeig. Has de fer molta volta, però si està glaçat... No, tot recte. Però clar, llisca molt, Sí, bueno. Ha de fer bastanta pena que et vinguin a envair fent... Ai, ui! Jo crec que hi estan avasats a caminar pel gel, aquesta gent. Mira, no sé, l'altre dia anàvem amb bambes a un lloc que hi havia gel i quasi no arribem al búnquer, Cuidado. Poseu-vos grampons, sisplau, si no a la muntanya, no sigueu com nosaltres. Vinga, a veure, Gerard de Barcelona, tens una pregunta, La meva pregunta és... Els personatges, teniu una llista, busqueu per ChatGPT, com estàveu? Mira, pel ChatGPT, això no se'ns havia acudit encara. No, els personatges... El director del programa diu que sí que se li havia acudit provar-ho. No, anem recopilant. Gent que ens en proposa... Bueno, anem fent. I si tu li preguntes al ChatGPT... Sí. Volem fer un personatge del búnquer. Sí, quin personatge ens recomanes pel búnquer? Des de direcció se'ns mira amb cara estranya perquè hi ha llocs de feina que estan patint ara mateix. Sí. Perquè podríem agafar en Gerard, que no cobra perquè té 13 anys, sí? I tenir-lo escrivint tot el dia, fes-me una biografia de tal i qual persona.
quan el Búnquer sigui un programa reconegut mundialment, que el ChatGPT el tingui integrat i sàpiga com parlem tots tres. Sí. A veure. Sí, perquè no ho vam aconseguir l'altra vegada. Vaig a intentar escriure-ho. Ens podries proposar un personatge pel Búnquer? De Catalunya Ràdio? Si us plau, s'allà dir, si us plau, cal ser amable? No, amb un robot no cal. No cal. No detecta l'amabilitat. Millor dir, sisplau, eh? Búnquer de Catalunya Ràdio. Posa, sisplau, que ho farà amb més èmfasi. Sisplau, sí, poso. Posa-li sisplau. Siguem amables. Esclar, diu, podria ser un personatge anomenat Marcel Soler. Un investigador apassionat per la història de Catalunya i els seus misteris. Marcel té una gran habilitat per connectar amb la gent i explicar històries fascinants de l'antiguitat catalana. Com a expert en arqueologia i folklore, podria oferir segments interessants sobre l'origen de llocs emblemàtics, llegendaris, antics i les tradicions misterioses de Catalunya. No sé si ens està oferint un col·laborador més que un personatge. Però què? Vol que fitxem, vol que fitxem amb Marcel Soler. Aviam, Marcel, si ens estàs escoltant i t'ajustes a aquest perfil. Però ell ho sap, vull dir, és mort, és viu? Sabem? Diu que en Marcel Soler també podria ser un narrador carismàtic amb un toc d'humor. Ah! Fent que les seves intervencions siguin captivadores i entretingudes. Escolta! Crec que no ens ha entès el xat GPT. No, que volíem era un personatge. Li hem de cotar més. Intento corregir-li. Sí. Volíem dir... Ai, volíem dir. Que ens proposis un personatge per fer-ne una biografia. Aviam si entén els pronoms febles. Per fer-ne una biografia. A veure. Aviam, què diu? Ara què diu? Ho sento. Per la confusió. Molt bé. És que estan a mà. Ves com havien de dir, sisplau? Sí, que és veritat. No t'ho haguessis pas dit això, t'hagués dit, què passa, desgraciat? Ho sento per la confusió. Ho sento. No, doncs ara li... Pues que no torni a passar, idiota. No li facis això. No volem això. Que no torni a passar. No, se'ls ha de marcar de prop aquest robot. Ell vol millorar. Terminator no hagués pas passat si hagués passat a Osona, eh? No. I què et diu? Què? Diu, per una biografia podríem crear un personatge anomenat Clara Batlle. Ojo, que m'interessa. Són tots catalans, m'encanten. Una escriptora i periodista catalana que ha dedicat la seva vida a explorar i documentar les històries i les vivències del poble català. Existeix la Clara Batlle? No! S'ho està inventant. Ha dit crear, clar, no, ha d'existir. Ell diu que la Clara va néixer en una petita vila a la comarca de l'Empordà i des de jove va mostrar una gran passió per la lectura i l'escriptura. Però ha dit crear, jo no sé. La Clara Batlle? Té tanta pinta d'existir? No ho sé. Però li pregunto, existeix aquesta senyora? Ara, pregunta-li si existeix aquesta. Posa-li, és real, Clara Batlle? Sap greu per la gent que no li agrada això, però és que estem ben entusiasmats amb aquest tema. És real, la Clara Batlle? Quina bona pregunta per fer-li un robot. Ha existit mai? Ara, aviam. I ara conté. No, diu que no! Home! Noi, no has entès res. No. La Clara Batlle és un personatge fictici. No, doncs no. Aviam, has vist, Gerard, que no podem perdre el temps amb el ChatGPT? No, sí, Déu meu. Malauradament haurem de contractar gent. Tornen a guanyar els humans. Tingues clar que aquest és el programa de ràdio que el teu avi voldria que escoltessis. Fes-ho per ell. El Búnquer. Un programa com els d'antes. Hola, bon vespre. Res, jo simplement volia compartir una molèstia que tinc en relació als taps de les botelles. Què n'opineu vosaltres? Us agrada aquest nou sistema que no es pot acabar de treure el tap? No. El trobeu més pràctic? Home, no. O més impràctic? No. Impràctic. És terrible. A mi personalment em molesta molt. Home, clar. Em vaig a ficar la llet al matí i el tap aquell que no pots acabar de treure sempre acaba molestant i esquitxa i la llet va per fora, llavors. Terrible. No m'agrada. Necessites llavors les dues mans per posar-te la llet. Correcte. I ja no dic per beure quan compres una botella d'aigua i vas a beure també, necessites les dues mans. No pots beure amb una mà. I el té d'abric. En fi, bueno, res. Volia compartir i a veure què opineu. Vinga, adeu, felicitats pel programa. Gràcies. Merci. El tetabric, si teniu l'acostum de beure directament del tetabric, que és una cosa que jo faig a vegades. És que el teu tampoc és normal. Sí, la llet freda de la nevera, hi ha un moment que passes per allà i... un glopot de llet. Un glopot, eh? Vale. No, i llavors... no fas pinta de beure llet desnatada, tu. No. Oh, carli, un glopot, va. No, desnatada no. Glopot. I la rodoneta aquella...
sí. El tap, que se posa el nas. Et queda el nas tapat. Hosti, i et pots ofegar, eh? És molt mal parit, perquè la boca la tens ocupada amb la llet. A més, té com una mica de punxa, no? Sí, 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 et rasca el nas, molt malament. Molt això ho fan malament. Perquè reciclis bé, diuen. Perquè llencis el tap al mateix lloc on va l'envàs. Amb les ampolles de Coca-Cola també passa. Però, perdoneu, eh? Perdoneu. Quan plegues el tetrabric, sí, no li tornaves a cargolar el sí, tap? Sí, sí, jo això ho faig, però és que hi ha gent que no plega els tetrabrics. Hi ha gent que els llença sencers. Oh, ocupa molt, molt, això! Esclar que ocupa molt, però hi ha gent que tant els hi fa tot a la vida. Oh, oh. Són aquella gent que no parca el carro, eh? Aquella gent. Sí. La gent del súper, eh? I que el cotxe el foten entre les dues línies al pàrquing. Sí. Són aquests. I ara el gat amb què juga? Ja els tenim identificats. Què? Perdó, què? El gat amb què juga ara? Quin gat? Els gats? Juguen, sí, juguen amb taps juguen de pedrabric. Ah, sí? Mare de Déu. No n'he tingut mai de gat. I amb paper d'alumini, però ara bueno, ja no es fa els això. Els que he tingut jo no juguen amb taps de pedrabric. Perquè ja tenen coses, tenen coses vives. Altra feina tenen. Ostres. Ah, no, bé, vaja. Bueno, amb un capdell de llana, no? Que el vas a comprar expressament, eh? Quina, sí. Posi'm llana merina. Llana per gat, sisplau. 50 euros. Voldria llana per gat. Molt en contra del nou sistema dels taps. Horrorós, horrorós. Vinga. El creador de l'amo, el que té la patent del tetrabric, sí, són una família, la família sí. Tetrapac. Sí? Que tenen, que són, bueno, són de dibuixos. Són de dibuixos? Tetrapac. No, és el concepte, l'empresa, Tetrapac. Ah. Són dels més milionaris. Home. Una cosa, tan rics que és tot el dia a l'illa de l'Epstein. Eh? Clar, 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 clar. Hòstia. Esgarrifós, eh? Home, se'ls ha de reconèixer que van fer un bon invent. Sí. L'invent està bé, eh? Van sortir prou bé d'això. Però estava pensant, les mestres ens va molt bé tenir el tap separat de l'altre. Per fer manualitats. Per fer manualitats, perquè després poses quatre i l'enrosques en el lloc que toca. Està és ben divertit, bé. Però ara no podem fer això. Bueno, ja estires una mica i salta. No, no, eh? No, ho has de retallar, que, no, ho has de retallar, que jo ho estic fent i s'ha de retallar, sí, molt un, mal. Un nen no t'ho treu amb aquells ditats. No. Neus, algú vol fer alguna pregunta? Sí, en Ramon del Vendrell. Ramon, aviam. Aviam. Què diu Ramon? Hola, bona nit. Bona nit, Ramon. Jo volia saber com és que quan t'adors al sofà mirant la tele dors la mar de bé i en canvi quan te'n vas al llit no hi ha manera de dormir. Hòstia. Ojo, en Ramon, que la mà d'en Ramon li ocupa tot el micròfon, eh? Sí. Bones mans, bones Ramon. Mans, eh? Hòstia, collons, un clatellot d'en Ramon. Sí, sí. Has agafat la postura al sofà. Sí. Que també et dic que quan et despertes, si t'has quedat allà al sofà mal posat, ui, et despertes com l'Stephen Hawking, sí, eh? Sí, sí, sí. No. Vull dir, dormir s'ha de dormir al llit. Al llit. Passa que la capcinada aquella del sofà de 20 minuts... Sí. Està molt bé. Tele al quarto o no tele? No tele. Això és de castellà, s'ha dit. De veritat, hi ha gent que ve de públic que no sé com els deixem entrar, de veritat. Tu, Peyu, tens tele? Tinc tele al quarto. Ho sabia, eh? Ho sabia. Sí. Però no la faig servir. Tele petita, però. No, tu grossota. Sí? Sí. La vaig treure del menjador i vaig dir, què fas, la llences? No, la vaig posar al quarto, però no la faig servir gaire. No, la faig servir a vegades més la meva filla per mirar dibuixos. Però no toca, el llit és per dormir? O per dormir. O per no dormir, sí. Però has de respectar el teu ritme circadià. Eh? Tant que escolta això. Has de respectar el ritme circadià. Què és el ritme circadià? Aquest del son, d'anar... O sigui, llegeixes abans, d'anar acostumant ja a la teva mirada i al teu cap de que estàs a punt d'anar a dormir ja. Ah. I amb els llums aquells de tot allò no pots si pas no, fer-ho. Que no t'adorms. No dorms bé, no perquè... No. És com mirar el mòbil, no? De la meva xicota que puja el cotxe i abans de posar-se el cinturó no està dormint, com s'explica llavors? I no llegeix abans, eh? No llegeix res, eh? No. Aviam, perdona, com ho dius, això? Si tu vas amb cotxe, amb la meva xicota, sí, i ella va de copilot, sí, puja, i encara no has tingut temps de posar-te el cinturó, s'ha dormit ja, eh? Però la teva xicota fa uns horaris de loco. Sí, clar, i es desperta a quarts de cinc, sí, i fa besties d'aquestes. Sí. I espasmes? Teniu espasmes? A vegades xutes la taula. Oh, sí. Gros, eh? Cuidado. Això dels espasmes? Cuidado. Molt fort. Controleu els espasmes. Sí. El búnquer és el programa amb més làtigo fuet de Catalunya Ràdio. Amb en Peyu, la Neus Rossell i en Jair Domínguez, que se'n mereix dos. Bon dia, bucaires. Creieu que els terraplanistes deixen veure oli i foc als seus fills? Va, sou collonuts. Visca Catalunya i visca Besora.
No sé si estàvem remenant una màquina un pèl massa perillosa com per agafar el mòbil amb la mà i gravar una nota de veu. Fa tota la pinta de ser perillosa, noi. Hosti, quin soroll tan agressiu. Déu-n'hi-do. Els terraplanistes. La volta al món. Escolti, senyor, no deixi de dir bestieses. Els terraplanistes, sí. La volta al món, per, o sigui, per plana que sigui la Terra, es pot fer igual, la volta al món. Sí, però hi ha... Fa la circunferència, no? Ah, no. No, i dalt a baix. Però per sota. Clar. Els terraplanistes creuen que hi ha vida sota la... O sigui, hi ha molts, hi ha una tortuga gegant. Ah. Hi ha una tortuga que porta tota la crosta aquella. Que dona voltes al sol. Clar. Clar, té lògica. No, el sol és a dalt. Ah, el sol és a dalt. Sí, el sol sempre és de nit, no? Vale. És que jo necessito parlar amb terraplanistes perquè m'expliquin exactament com funciona. Com s'explica? Tinc molts dubtes. Ja tinc dubtes amb que sigui esfèrica la Terra, ja tampoc em quadra. Bueno, que no és esfèrica, és com una patata. Ah, ben llija. Lleixíssima. Bé, ho hem de deixar aquí, perquè ens arriba una notícia d'última hora. Aviam. A veure, atenció, ens arriba notícia des del Comitè Olímpic Internacional que ha publicat canvis en les disciplines que participaran en els Jocs del 2028. Aviam. Després de les crítiques rebudes als Jocs de París de 2024 pel poc interès que generaven algunes proves, el COI ha anunciat que retira els esports de contacte, les curses de durada superior als 3 minuts i les proves de força. Carai. El seu lloc l'ocuparà el pàdel i els llançaments de bolos i de diana. El COI també ha anunciat una col·laboració amb la Kings League per innovar en les competicions d'equip. Carai, el COI. Ostres, sempre ser molt gent molt moderna, sempre. Bé, nosaltres ho deixem aquí. Tornem, com sempre, a les 9 del vespre al Búnker, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu-siau.